De què va tot això? Sempre passa el mateix, sempre el mateix, sempre el mateix. Una vegada i una altra, i després una vegada més. Una vegada i una altra, i després una vegada més. Som aquí tots sols, o hi ha algú que ens condueix? Juguen amb nosaltres, només som personatges, som de debò. O només una imatge, només una imatge, un dibuix, un miratge. Per poder arribar al final d'aquesta gesta inquietant, hauré de seguir jugant. Nit i dia i l'endemà. Una partida i una altra, i després una partida més. Una partida i una